Este escrito. Así vimos con vosotros. No sé, de sacrifato y sombreros inmediatos. Bueno, eso es una suerte muy bien, pastor. Que pasé. Y así, huyís y si no. El presente es un proyecto de timón de media. De palabras, pero escrito, colorets de sacrifato y sombreros garrits. Es a dir, son símbolos externos que son obligados y se ponen. No? Todos son símbolos con los cuales la gente se identifica. Y también permite de rites y ceremonias. Todo el ritual de rogativa. No es que allí el ceremonial de rogativa de Vaticana, pero bueno, es un ceremonial de aquellos, pero puntualísimo, ¿no? A més de la unió amb la divinitat manifestada pel seu caràcter religiós, la rogativa també contribueix una fermenta posició cívica en tots els que assisteixen. Encara que la peregrinació, la rogativa, estigui presidida per l'autoritat eclesiàstica, el capellà, és un fenomen eminentment popular. És una manifestació col·lectiva generalment. S'expressa per un poble que compleix o un vot o celebra una festa d'acció de gràcies. Cants, menjars, jocs, troben la seva expressió formant part d'una totalitat integrada.